Hello! Jo sóc Naina. I jo sóc Neus. I això és el nostre podcast. En Anfel! Setmana 5. Setmana 5. Podcast número 5. Episodi... Temporada 3. Exacte, ara anava a dir al revés. Episodi 3, temporada 5. No! En fi. Ara que mos he sentit dir aquesta intro, s'ha acabat passant l'altre dia les meves pràctiques. Que una persona se va interessar en seguir-mos, Spotify, ah, sí? Totes aquestes coses. I li va donar play. Ai, no, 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 tenia, no, no. Tenia el volumen a tope de l'ordinador. Uf, no, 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 no. I saps? Quin episodi era? No sé, perquè només varen sentir la intro. Crec que eres darrer. Però va pitjar i se va sentir. Estava tota la redacció en silenci. Senti hello. I se va sentir hello. Fa com, o sea, a mi no m'agrada gens que la gent ho escolti davant jo. O sea, no... Però aquesta intro és terrible. No, no és terrible. És mona. Fa vergonya. No és vera. Escolta, no em aguanta. No és vera. Ara ja no se pot eliminar. No, però... no s'eliminarà. Però... A mi, o sigui, com que altra gent mos escolti i ho posi en fort, no m'agrada. No, no, no. Però bueno, no passa res. No, en plan, jo me puc veure... I a més, me veig molt per editar clips i tot. Clar, perquè nosaltres ho editàvem nosaltres mateixes. Efectivament. Sí, però... Però ara veure que te posin en veu alta. No, és que... Fa molta vergonya. Els clips no me fa tanta cosa, però... No, és veure, jo tampoc. És el moment... És programa sensor. És el no programa. Sé. I que algú com que està mirant. Tio, o sigui, senties... Hello! Ah. Que no, que està mona, home. O sigui, no, em pareix una intro perfecta. Però això, sentir-la, és el que més repelús me fa. Què tal, tu? Com estàs? Com arribes en el mood d'aquest programa? Estic molt bé. Sí? Sí, ha sortit el sol, los pajarillos canten, les nubes se levanten. Jo, ara, na Neus acaba d'arribar aquí, en el nostre plató d'anar fent, i li he anat a obrir la porta i no sé per què m'esperava. Jo crec que pels temps que va fer ahir, aquest dia que duim un pot xungos, m'esperava obrir la porta i trobar com a tot super tapat, fred, fins i tot. És que ahir vespre feia fred, jo vaig anar a sopar i anava amb màniga llarga, calçons de traje gruixats, que jo me poso en pleno hivern, i me feia falta una xicota. Jo m'esperava obrir la porta i trobar un paratge ja desolador. És que clar. I he obert i un raig de sol m'ha il·luminat tota la cara, feia caloreta, feia sol, i dic, què està passant? O sigui, és que estem a novembre, ja. M'ha com a descol·locat. Però bueno, avui és que no havia sortit... Bé, que estem gravant això de matí migdia, tampoc no m'ha d'anar molt atent a sortir res, després sortiré, però no sé, no ho havia vist i... No t'ho esperaves. No m'esperava. És increïble. No jo, quan m'aixec i de sobte veig que entra un raig de sol per la meva habitació, és que no t'ho puc explicar el que sent, perquè és que és això, ja duiem molt de temps que plovia, i fa mal temps i coses, i no puc més. Jo bueno, m'afecta... No tant de temps ploguem, però... Bé, però és que ja basta que siguin dos dies, perquè a mi m'afecti en el meu estat d'ànim. També t'ho vull dir, estic en novembre, o sigui, en qualque moment ha de venir... Sí, ben, igual amb aquest canvi climàtic que estem experimentant, serem aquí, jo què sé, tropicals. Verano eterno. Exacte, serem tropicals. Però, teòricament, la teoria diu que hauria de venir el fred. Per tant, tampoc me sorprendria que avui el dia estigués tapat, o sigui... Queda poc ja, no?, perquè comenci l'hivern. O quan és el solstici d'hivern? No, estem a tardor, no? Sí. Fins a desembre. Desembre. Fins 21, 22, no sé exactament quin dia és. És desembre. És ara... desembre, és hivern. Ara dubtava si era novembre, que se feia el canvi. No, ara és desembre. És desembre. I ara estem a tardor. Per això, les nostres plantes van perdent fuetes un poquet. Aquesta comença. S'aplomaran, s'aplomaran. Està peladíssima. Creus que No, no està peladíssima, està igual que sempre. Jo crec que li falta pel, eh? Que no és vera, perquè si no estarien en terra, perquè com que som unes guarres que no granam, estarien en terra, i no estan en terra. Anam està bastant vitalícia. Només té, jo què sé, 4 o 5 fues per en terra, però les altres estan. Però tu creus que s'aplomarà? Deu ser una planta de fua caduca. Aquesta és fua caduca, 100%. La teva no, però aquesta... Esperen-ne. Aquesta aquí n'hi ha una marroneta. M'ha pirat un tirón ara a la cama. De cap de... Bueno. En fi, doncs jo estic un poc empanada avui. Com estàs? Estic un poc empanada encara. Què tal la teva setmana? No he començat a arrencar. Bé? Sí? Bueno, bé. Això és el típic de que qualcú te demana, què tal? I dius, bé. La primera resposta és bé, després tu penses internament i dius, estic tan malament. No, perquè és el típic de que, bé, segons qui, persones que no tens a lo millor molta confiança o això, i te venen a demanar, què tal, tot bé? I tu, sí, super, super bé. Fins i tot dius, molt bé! Estic super bé, què tal la vida? Bé, sí. I després és en plan, igual no estan tan bé. Farsa era. Sí, però, o sigui, no perquè passi res dolent, sinó perquè... O sigui, la meva vida darrerament és viure en automàtic. O sigui, no estic com a pensant activament, o sigui, no estic present. No estàs present. No estic en el moment present. Donat. Estic
com a sempre en el futur, sí. Saps? Com a, no en el futur llunyà, però tipo, ara sóc aquí... El que has de fer d'aquí un parell d'hores. Clar, jo sóc aquí, però estic pensant que després me n'he d'anar correguent d'una altra banda a fer feina. Exacte. I després no sé què, i demà tinc no sé quantos, i demà hora baixa tinc no sé què més, i dilluns tocarà tal, saps? És com que no estic... Necessit... Això són etapes, no, amiga, podràs... Necessito una classe de mindfulness. No, ho resoldràs. No, perquè he de fer mindfulness. Jo ara estic aprenent a viure... En calma. Ah, sí? Sí. Slow morning. Slow life. Slow life. Entendes? Però si jo soc... Ho superaràs. Sí, jo soc sa màxima expressió de viure slow life. No. És a dir, sí, no, o sea, no per... No per vols ser-ho, però no ho ets. No, però sa meva personalitat és molt slow. O sigui, sa meva... Jo sóc una persona tranquil·la. No ho estàs demostrant. No, però sóc una persona tranquil·la, sóc una persona que molta sí. gent me diu ah, és que me transmets tranquil·litat, calma... Hauríem de demanar a aquesta gent que t'ho sol dir, menys si ara t'ho diria. Me transmets pau. A dia d'avui. No, però perquè jo sóc així, tinc una personalitat un poc de tal, però clar, dins del meu cap tinc 50.000... Bueno, no sé, ja... Ni que estic explicant. Però, no, però t'entenc. La qüestió és que estic vivint la meva vida en automàtic i no mos agrada. No mos agrada. I doncs, amiga, el que has de fer és... Viure's present. Sí. O sigui, hem de jo, viure la vida a poc, perquè és que ningú mos fa, ningú mos posa pressa. Ui. Sí que mos posen pressa. A mi me diuen, per tal dia, en aquesta hora, això ha d'estar fet. Bueno, m'estan ficant pressa. Però... I tinc vale, tota pues, la meva vida així. Faràs això, vale, pues ara ho faig i dóna'm un segon. Ara he d'acabar això primer. Clar. No m'agobiaré jo per resoldre una feina per una altra persona. Ah, vale, vendràs teu jefe i te dirà, has de fer això, i tu li diràs... No, no me referisc a això. No me referisc a això. Ja per demà. Però tu mentalment te pots organitzar per no, no estar atropellada fent totes aquestes coses. A la vegada hi ha moments per tot. Hi ha moments per estar concentrat. És molt fàcil dir-ho quan no tens 10 coses a fer a la vegada. Per això no s'han d'agafar totes les coses a fer. Bueno, i que faig? Tampoc se poden dir que no a certes oportunitats. És igual, no passa res. La qüestió... Ara estava pensant, quan estàvem xerrant d'això, crec que vàrem arribar, és que ja m'ha perd d'episodis i el que han contat uns i el que no, però vàrem arribar a contar que no, que dissabte no, diumenge passat, vàrem anar a una espècie de... Ai, veure, això no s'ha arribat a contar. Slow morning. Sí. Això sí que era slow morning. Sí. Això va estar guai. Jo, ara això és el meu mood de sa vida. Va ser reconnectar amb sa vida present. Diumenge sí. passat vàrem anar a una cosa que s'hi diu un tèntol, arroba Instagram. Un tèntol, ses millors. Exacte, que són... Unes dues alotes molt simpàtiques. Na Maria i na Xisca. Exacte. Que van fer un taller. Érem, quantes persones érem? 20, 20. Alotes o una érem cosa així. Érem 20 en total. Bueno, 20 ties xulíssimes que vàrem anar a Espui de Galatzó. Vam anar al refugi aquest i és molt xulo, jo molt vull tornar perquè i em podem anar un dia a dormir com, sí, està super modern tot, de sobte, està com ben renovat. Muntat unes sales, unes vistes, un dia hem d'anar a dormir, sí, 100%. Igual podem muntar nosaltres una acampada i a més és com realment barat i nosaltres podríem organitzar ja una activitat, la que més gran és molt fàcil. Jo podria fer com, un taller de zumba. Ah, vale. És l'únic que sé fer. Tu saps que les persones que no... O sigui, Zumba és una marca registrada que si no ja, és com a fer... monitor oficial no pots dir que fas Zumba. Ja. Pots fer... ball... No, ball... sí, fitness latino. O ball... alguna cosa així. No, ball divertit. Ball divertit. Serà l'etiqueta que li posarem. Vale. Ah, bueno. I podem fer una classe de ball divertit. Claro. I berenar i és super. I li cobrem 100 euros, com fan els escritobros i aquests. Bueno, ser tu propi jefe. Lo que mos cobres aquí per pagar berenar. Bueno, total, que vàrem anar allà i es de matí, tot una que vàrem arribar, teníem una classe de pilates, que per cert me'l va deixar absolutament mortes. I jo vaig estar fins dijous amb agujetes. Sí, fins fa dos dies vàrem estar amb agujetes i a mi me feia mal tot, les cames, especialment els abdominals, que són el meu punt dèbil sí. totalment. Jo on estava pitjor eren els braços, tio. Sí? Però perquè estic ara lesionada, tenc sombra malament i jo crec que vaig fer moviments malament o algo, perquè me feien molt de mal els braços, no podia aixecar els braços. I doncs, així és com es va fer aquesta classe i tal, després va tocar un poquet de berenar, sí. que va ser un pot de bol de iogurt amb fruita, amb cereals, amb crema de cacahuete, o sigui, m'encanta tot això. I després va tocar un taller de mood board. Mood board que a mi m'ha agradat molt perquè
és aquest moment d'explotar tot el que te dona la gana. Mm-hmm. O sigui, agafes teles, agafes ferretines, agafes retalls de revistes, agafes tot el que te surt dels nassos i ho aferres allà, pa! El que la gent comúment coneix com a collage, però ara és mood board. Ara és mood board perquè has de transmetre, no?, pues allò que tu vols aconseguir dins la teva vida. Exacte, és com que... com vols que sigui tot? Plasmes el que vols aconseguir, per així manifestar-ho. Sí. I digui, pues, per exemple, jo vaig posar ben allà tal un cartell que posava slow life, i vaig posar allà slow life, volem manifestar slow life, que a més vaig posar una foto d'una lota absolutament així envoltada en dins el seu edredon, sí, amb una tassa, i estava així descansant. Per què? Perquè volem descansar també, i vaig manifestar un pot de descans. Què vaig manifestar més? Pizza, vaig posar una pizza. Molt bé. Vaig posar dolços, que és molt una cosa bé que m'agrada manifestar a la meva vida, i després ja pues, altres coses més, tal com... Ara ja només mos queda... amistat. Clar, ara ja només mos queda que no se quedi en manifestació i duro a terme. Jo ho tinc allà en el meu quarto. Per veure-ho. Aguantat. Molt bé. Està apoyat així? Sí. Jo també ho tinc apoyat damunt el mirall del meu quarto. Ah, sí? Ah, vale. Perquè no ho puc penjar. Quan te miris en el mirall? Bàsicament. Perquè no ho puc penjar? Perquè no puc. Per què? Fer forats. Una teixeta? No sé. I se clava? Una teixeta, sí, molt petita. Bueno, la tinc apoyada damunt el mirall, un espai molt correcte, perquè és vera, el veig molt. I jo, el que predomina, el que està a dalt de tot, és no risk, no story. Ah, jo també tinc aquest. Tinc un poco a poquito, tinc... què era? Vaig posar fins i tot gent fent exercici. Què dius? No. Era una lota tirant-se per una tirolina. Ah, però era com que representa més aventura que exacte, no el fet que tu vulguis tirar en tirolina. Tot en era sí, no? Aventura, perquè també tenia una lota que estava d'excursió. Bueno, és que entra dins no molt l'estètica que jo vull aconseguir en la meva ara... vida, que sigui ser una xica de muntanya. Vale, jo ara vull dir aquí, jo fa... o sigui, quan jo era petita, amb la meva família i amb amics i tal, fèiem moltes excursions. Ja, tia, després jo també. D'això, un dia se va acabar i ja sí, no fem més excursions. I l'altre dia, quan anàvem allà com a caminant cap al Galatzó, va ser guai. Un dia hem de fer una excursió. Sí. Jo, on? En sèrio, vull... poc a poc, començant poc a poc, fem una excursió neta, sí, facileta. Que sí, que jo estic... i pujam a un vull talgo. Vull aconseguir ser un excursionista. Sí? Que se me vegi a mi, ostres, que és d'excursionista, na Neus. Que la gent percebi això d'allò. Ah, sí? Sí. De ser d'aquestes que se compren botes de muntanya... entenc. Una jaqueta d'això en plan super pro, mochila... això no entenc encara. Tinc la motxilla i tinc les deportives. Motxilla d'aquesta en plan de muntanyista. Sí, sí, clar. Pensa que jo he fet molt de campaments. I clar, tinc aquesta cosa de... ja un pot de material tinc. Però... me falta bueno coses. Però bueno, no fa falta... o sigui, per anar d'excursió, l'únic que fa falta és... ganes, aigua, per favor... sabre on vas. Que no de pluja, a poder sí ser. I unes sabates que no siguin unes Converse. Ah, ja. I ja està. Sí. Que he de dir, aquest estiu van començar ja aquest sí repte perquè van pujar a Lluc, t'ho vull dir. Clar, no, és que la vida te condueix cap on has d'anar, sí, al final. I de primera passa anem a una muntanyeta així, una facileta, i anem com sí avançant. Ho podem aconseguir. Has pujat mai a Santa Magdalena? No has pujat mai a Santa Magdalena? M'he pujat a Santa Magdalena, però en cotxe. Claro, no has pujat caminant. Caminant, no. I de, un dia podem pujar. Me pareix bé. Està bé. Diumenge sí que hi vaig posar. Jo som bastant més fan de la tramuntana en general, però bueno, podem anar bueno, fent. Bueno, la tramuntana igual és més dura. Sí, és més dura. Jo no la tinc controlada. Jo a l'escola anava tant a fer excursions per allà, mm-hmm, era tan guapo. Bueno, en fi, vos estem descobrint aquí la nostra nova faceta. Bueno, anem a passar a updates, coses que han passat aquesta setmana. Sí. La gran cosa que ha passat aquesta setmana, per favor, compte-la, perquè duim igual dues setmanes amb aquest tema. Dale. Bueno, dues setmanes i que ja això va començar fa... no sé quant de temps. Quant de temps creus que fa? No, no fa tant, realment. No fa tant. El que passa que com a TikTok, tot el que passa... ja, és molt explosiu. En plan, es boom d'un dia, però és que ja és en plan... que dur moltíssim de temps. Ja. Pues jo crec que no... és que màxim un mes. És que menys, no, jo fa menys. Jo ja ho vaig veure a la Pija i la Kinky la temporada passada. Què dius? Sí, sí, sí. Jo, o sigui, jo no sé d'on ha sortit això. Ha anat com molt progressiu fins fa un mes, que durant un mes ha estat ja cosa loca. Però fins... sí, fins i tot abans de l'estiu ja se començava a escoltar el nom de Sony Angels. Jo no ho havia sentit. Va ser el primer que va sortir. No sé. Saps el que són els Sylvanians? No. Sylvanians és com els Sony Angels, però que no s'aferren. Són com uns muñequitos que són com a peludets. Ah. De fet, de petita, jo recordo haver-ne tingut fins ah, i tot. Ah, sí, sí. Eren sí, com a sí, peludets, sí, molt monos. Vale, i de primer se varen començar a ser els Sylvanians. La gent duia els Sylvanians en plan penjats de les motxilles, aquest tipus de coses. Vale. Amb els temps, la cosa ha anat evolucionant. Na Rosalia va penjar una foto que ella tenia un muñeco d'aquests aferrat al seu mòbil, que era un meló. I se desató la locura i ja tot TikTok era gent
fent unboxings de Sony Angels. I jo, com a persona... Bé, jo al principi ho criticava, perquè deia, tio, o sigui, de fet crec que s'ha comentat en aquest podcast de una cosa és un bebè despullat, en plan, com vos pot pareixer mono, per favor? Tenir un bebè mascul a l'aire aferrat en el mòbil. No té sentit. Vale, pues fa dues setmanes que m'està apareguent molt bona idea, m'apareixen boníssims, de sobte he vist molta gent que els aferra pues, a la retrovisió del cotxe, a la gelera fins i tot, en plan que tu obris la gelera i els veus allà, apoyadets, a l'estanteria. I res, ha arribat el dia, jo avui de matí he anat a fer un brunch, i una amiga m'ha dit, tenim un bazar aquí de vora que venen Sony Angels. I han dit, ah sí? Pues no va haver una visita. M'he gastat 10 euros. No, no. O sigui... Ha estat l'evolució de totes les històries, això. Ets molt propensa a caure en sí. Modes, que en plan, en coses que se posen de moda. Sí, perquè és que al crec final... Crec que bastant més que jo. Les modes, perquè... Si se posen de modes, perquè són coses guais. I a mi m'agraden les coses bueno, que són guais. Bueno. No, això que acabes de dir és bueno. Super fia del consumisme, del capitalisme i ja, de tot. Estic, perquè, realment jo estic perquè en contra si de tot posen, això. Però... Si se posen de moda serà perquè són guais, pues, com que se suposa que són guais, pues, jo també vull ser guai, saps? Ja, o sigui, jo estic molt en contra d'aquesta del consumisme. Se nota, la veritat és que ho demostres. Però caic en aquestes coses, perquè una no és perfecta. Clar. Una no és perfecta i també estic en contra del consumisme, però també sóc víctima d'ell. Claro, evidentment. És una realitat. Entonces, equigú. Però això probablement no se posa de moda i mai en sa vida ho haguessis comprat. Ni, o sea, tu, no. T'ho dic a tu, però com a en blanc, no, qualsevol no. Persona. És a dir, jo vaig això a un bazar i no m'ho compro. Claro, tu ni de broma vas allà i no. Dius, oh, uau, que guai, vaig aferrar un bebè en el meu mòbil, saps? De fet, el mòbil crec que durarà poc perquè no és còmode, això. És que és molt... O sigui, el problema és molt aferrat i el cap del bebè és molt gros. I damunt... A més, jo el meu és una flor. Clar, a part que el cap ja és molt gros com que el teu, la flor també ja sobresurt encara més, és més cruixat d'aquí, bueno, jo ho veig incòmodo. És que has posat en el cotxe està ben bé perquè no te molesta de res. No. Simplement està allà. Exacte, n'he posat, o sigui, me n'he comprat dos, vale? Cadascun m'ha costat 5 euros, és una cosa, m'ha prescut casa, perquè sé que hi ha gent que els ha comprat per 3,50. Però bueno, mira. Aquí tenim inflació. És igual, ja està. Hi ha inflació, exacte. Jo veia un TikTok d'una dona que deia antes valien 3,50 però eren subido a 5 perquè pot clar, la inflació i és oferta i demanda. Tia, perquè és està de moda, final, és una merda això. Els criptobros tenen raó, sí. És oferta i demanda. I que d'aquí un mes tornaran a costar 3,50 però bueno, és clar, igual, ara m'ha fet canes, compro-m'ho ara i si m'ha fet canes, pues m'ho compro i ja està, perquè per algo tinc d'on pes i sóc una dona independent i autònoma. Bueno, quines fake news que estàs aquí molt ballant. Fake news, però bueno, faig lo que puc. Total, que n'he penjat un altre el cotxe, el retrovisor. Sí, una pera, no? Que no me distreu, vale? És segur per la seguretat vial. I és una pera, efectivament. És un pafer. Aquell molesta menys. Però... Molesta bastant menys. Clar, això... Però el desmòbil me durarà poc, si sí, jo no crec que l'aguanti aquí. Si et poses dins la butxaca o alguna cosa, com sí, que molesta, no? És que no te pots posar dins la butxaca. Yeah. Però això me limita molt i jo les coses que me limiten, fora! Clar, no vols les limitacions. Sí, durarà ara el Sony Angel aquí, o millor... Fins demà. Un parell de dies i després desapareixerà, no? Sí, el posaré un altre puesto. Fins i tot, no sé si fins i tot li podria fer un regal o anar fent i penjar-ho allà un foco. A un foco? Seria bastant divertit. A un foco no. O la càmera. Pues l'haig d'afegir ja coses, no sé, pues en el plat o... Ho podria posar per anar fent. M'agrada aquesta idea. No sé. Bueno, ja ho pensaré, vale? En el foco no. Ara que tenim focos pros, li posarem un bebè. Que per cert, quan penses demanar l'altre d'això, ja. Ho has de mirar, això, ho has de reclamar o algo. No he fet res. Podràs tu tot veig de butxaca, que són del fondo com ho d'anar fent. Vinga, què no, més? Aquesta setmana. És moment igual de fer una... De fer una què? Declaració. Quina declaració? No, no pares de demanar dos! No. Ho sabia que no n'havies demanat dos! Te vaig dir que diràs fatal davant tothom. T'ho anava a dir en privat per evitar això, però... Ah, oi, dona sa cara, dona sa pues cara. Pues tu vaig a donar sa cara. Jo estava... Espera, anem molt... a recapitular. Per la gent que s'hagi perdut. Tenim aquí dos focos professionals, vale? El nostre foco de minero va morir, en pau descansi. I van comprar dos focos aquí superprofessionals. Sí. I en els focos també els van comprar un que se diu, que no m'ha sortit, un difusor. Reflector. No, difusor. Un difusor, vale?
tenim dos focos, per tant, la lògica diu que hem de comprar dos difusors, sí, un per cada foco. Quan varen arribar els difusors, de sobte, varen obrir la caixa i no va dir, oh, només n'hi ha un difusor. I tenim un foco amb un difusor i l'altre que encara no té difusor, vale? I jo li vaig dir, Neus, estàs segura que vares demanar dos difusors? I ella, que sí, que sí, que sí, que sí, que jo em vaig demanar dos, que jo em vaig demanar dos, que sí, que sí. I jo, vale, pues si és així, vas, mires el pedido i clar, hem de reclamar que falta un que no ha arribat. Sí. I jo, sí, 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 sí. I jo li vaig dir un parell de vegades, bueno, na Neus diu que va comanar dos. I ella, que no, que no, que no, que jo vaig demanar dos. Sí. Per favor, què ha passat? Entono en mea culpa. Quants em vas demanar? El pedido només n'hi havia un. Ah, uau. Però he de justificar la meva actitud, i és que els focos quan els compren venien de dos en dos, i jo me vull pensar que ho vaig afegir com a dues vegades o algo, o no sé què punyeta vaig fer, però jo estava tan segura de que vaig comanar dos, perquè és que a més record revisar la cesta i dir, vale, n'hi ha dos, en plan, que t'ho jur que estava jo super segura. Vale, no, pues, no, sí, sí, estava super segura, vaig revisar, sí, jo he dit, na Neus presumptament n'ha demanat dos, que i no, m'ha dit que no, que no, que no, que n'he demanat dos. Jo estava, pues, ho juro, super segura de que havia agafat dos. O sigui, recordava fins i tot l'imatge, en plan, tiquet de tu compra, dos difusors. Però recordava tot. Efecto Mandela. Sí. Ha estat tot efecto Mandela, perquè l'altre dia, quan va, és que va ser immediat, de fet, no ho vaig xerrar perquè crec que el millor com que se m'ha oblidat. I sí, ja, sí, ara, no m'ho estaves dient. No, és que no t'ho volia dir en públic per això, perquè no vull admetre que m'he equivocat, però ha passat, ja està. M'he equivocat, ja està. M'he equivocat. Punto. No volverà a ocorrer. No volverà a ocorrer, exacte. Però això, vaig revisar no això res. I quan vaig veure que n'hi havia un, vaig dir, i no m'ho va dir, sa punyetera, fins ara que li he recordat. Sí. No passa res, només, ja només t'he humillat un poc públicament i ja està. Sí, no passa res, ara hem de comanar una altra. I la meva altra pregunta és, un foquillo de merda que mos va arribar que no mos va agradar i el havien de tornar, això ho has tornat? Sí, han fet el reembolso. I se mos ha reembolsat en el compte d'anar fent? Sí, sí, sí. Ho he de comprovar, no ho comprovo, he comprovat. Vale. Però el reembolso està. Vale, super. Ja està, podem seguir endavant. Més coses que han passat aquesta setmana. De sobte, sort, o sigui, arriba un missatge d'una lota d'economia, Llucia, crec, no? Oh, estimada, no, Llucia. No, mia Llucia, sí, no? Sí, Llucia. Na Llucia. Llucia, Llucia, si estàs escoltant això, sí, t'he dic tant, tia. No, a més que ho he entrat per tot, perquè ho vam, sí, publicar absolutament per és tot. És que m'ha donat contingut per però tot. Però na Llucia va enviar un document gràfic en el compte d'anar fent. No, una primer, foto... primer va respondre una història i va dir, sortiu en el meu llibre de català, jaja. Clar, i nosaltres vam demanar aquí, què està passant? Jo vaig veure això, vaig dir, estimada. Rodant por ahí, no sé quin era, te va dir... Me va contestar, en plan, te va dir quina editorial era. Una cosa pesa, perquè ara he agafat el mòbil i se m'ha anat premant. Total, que hi ha una editorial que ha renovat el seu llibre de català i ha per allà, rolant d'un llibre, una foto de na Neus. No, és que és una foto meva! És que no... O sigui, és un clip nostre de Contant Algo i surt na Neus... No, Algo que contava que jo havia participat en el concurso Puleva. Sí. És que per què agafen aquest vídeo? És que te'n dones compte que sempre que mos... Sempre que, jo què sé, mos duen a qualque banda, a la tele, a la ràdio, una entrevista, agafen qualque clip nostre per Algo, sempre agafen els més ràndoms. En plan, no n'agafen un que diguis, jo què sé, és el que més viral se mos ha fet, és el més popular, el que més visites té, o un que és graciós, un que diguis, vale, el tema és interessant i entenc que l'haguin agafat per posar-lo aquí, tal. No, no, no. Rebola, sí. Quart d'ESO. És que agafen sempre els clips que són més ràndoms de tots. O sigui, ara aquesta és de Bati d'Espoleva. Por la cara. Anem a la ràdio i mos posen sempre també com a... de... Quantes vegades mos han posat? Es descurrículum. No. Sempre agafen es descurrículum. No. He de sortir jo després tots diguin que pos mentides. És que no. Ja no es veu. Ja no pos mentides. Ara ja tenim, que... tenim cada vegada més tenim coses on pinc descurrículum. Ja no hi caben les coses dins descurrículum. Ja som pros. Total. Escriu. I jo sí, jo. Sortiu en el meu llibre de català amb els emoticons de top, top, top. I jo, què? Com és això? Procedeix a enviar la foto. Jo, de fet, pensava que havia enviat la foto aquesta des de que només se pot per un pic i jo fent captura, en plan, no puc creure. La va enviar de persistente. Total, estic en xoc, que ha-ha-ha. Poc se'n xerra de que... Perquè és un llibre de català que explica les varietats dialectals, sí, i la varietat balear està amb nosaltres i la varietat de València està surt en cabra fotuda. Cabra fotuda, que és pitjor, lo seu. La seva foto crec que és, sí, pitjor. És com si fos com una senyora que està de està dins el bus. Està com caracteritzat d'algo, sí, raro. També surten... ses de Camputades. Ah, sí, és vero.
I aquesta és l'altra que no record que nom. Jo no sé que nom, no sé qui és. Però m'ha sortit... Bueno, en fi. Xoc. O sigui, vàrem veure aquesta foto, jo ja ho vaig penjar per tot, i res. Heu recordat que estudiant de quart d'ESO, que tinc aquest llibre, que mos hagi començat a seguir arran de veure la foto allà. Ostres, no! Seria increïble. Molt millor. Quant de llibres de quart d'ESO hi haurà? Amb tu, amb un bigotes pintats, amb un ala... Hola, m'hauran pintat la cara! Clar, això, quan t'avorreixis i comences a pintar... Soc xica Warbook, eh? Sí, algo t'hauran pintat, buah! O sigui, hi ha un tiktoker que ara no recordo... Amb paps. Amb paps, crec que és. No, és aquesta lot que xerra de coses de cotilleo en un altre, que sempre estava a les alfombres rojas, que és superamic de TikTok, Nabel. Ah, Nabel Planelles. No el tinc tan ubicat. És a Nabel Planelles, va explicar un vídeo que ell de petit, el va, en plan, va participar a un càsting per sortir els vídeos, les fotos del World. Ah! Sí. No, va participar en un càsting, no, ho va fer. En plan, i surt a una foto d'un workbook. Però super logo. Però són els workbooks d'espanyol per als anglesos. Sí, exacte. Mira. I pot dir que s'anomia Víctor, no sé què, el típic de... Hola, sóc en Víctor, visc a no sé on, tinc tant d'anys, vaig a l'escola i no sé què tal. I que els anglesos ho han de traduir. Exacte. Sí. Clar, i de surten això. I ara sóc jo... Però ningú m'ha pegat, a mi. Clar, ahir li van pagar el manco 50 euros. A mi m'haurien de pagar. I per 30 imatges... Jo vull escriure l'editorial. Sí. Els envio un mail. Han de reclamar 30 imatges d'algo. Tipo, o el manco que canviïn la foto per la pròxima edició. Enviam una foto, o sigui que sigui, qualsevol altra. Però que a mi que pareix que estic resant, estic així com mirant per amunt. Però bueno, mola que aquest tipus d'editorials i aquest tipus de llibres s'estiguin actualitzant d'un poc, i com que tamateix el que consumeixen la gent d'aquesta edat i tal són xarxes i tal, doncs mira, el manco... Anem a llegir s'ha anunciat, en l'exercici. Tenir, no sé si deu ser una explicació o no, un exercici, no? En la varietat dialectal que s'utilitza en aquesta TikToks i completa la fitxa en el cas... Característiques fonètiques. De bon veure el nostre TikTok. Lèxiques en la manera d'escriure de cadascun. Pronuncia la majoria de neutres? Quins articles fa servir? En quina lletra acaba la primera persona del singular del present indicatiu? Que és de llarg, això. Sabries contestar. Pronuncia les erres finals? Quin vocabulari t'ha cridat l'atenció? I un altre punt que és altres. O sigui, però per fer aquest exercici han de veure el TikTok nostre. Sí. O sigui, quantes visualitzacions ha de tenir ara aquest TikTok? Mos han pujat les visualitzacions d'aquest TikTok. Clar, tots en Índia van estar allà veient que tu te vas apuntar en el d'això de Poleva. Gràcies, editorial... Què era? Rebola. Gràcies, Rebola, per totes les visualitzacions que mos estàveu donant. Crec que tu i mirà, no sé quant de temps, com sempre, enrotllant-nos, contant 50.000 històries i encara no hem arribat en el tema que nosaltres volíem tractar avui. No. Que és que, com estem així, aventureres, que tu has dit, bueno, ara hem de fer coses noves, viure el present i no sé què... Pues tenim la crisi d'estrantejar, mos estem atracant. Què dius? Estem la crisi de los 20 i pico, que crec que és pitjor encara. Saps que ara existeix la crisi de los 20? Clar que existeix. En plan, és una cosa extesa. No, clar que existeix, evidentment. Jo no crec que nosaltres la tinguem encara. No, anda que no. Anda que no. Totes les crisis. Però si te vols fer excursionista ara. Que m'estàs contant. No, però això no és una cosa nova. Jo he de recuperar simplement l'essència que tenia de petita. De petita, 10 anys. Sí. Clar, això és la crisi del 20 i pico, de volar a recuperar... Que vaig tenir ara 10 anys! Clar, no? És tan fatal, vale. En fi, que venim a xerrar de coses que en qualsevol moment de la nostra vida hem de fer abans de morir. Sí. Coses a fer abans de morir. Què has de fer tu? Una cosa, és veure que estic a la crisi del 20 perquè m'acaba de comprar un muñequito... Claro, és que jo t'ho estic dient i dius, no estàvem a la crisi, no. Total, coses, començo jo. Una cosa que jo he de fer abans de morir és passar un Nadal en l'estiu. Vull anar a passar un Nadal a l'hemisferi sur, en plan, a sentir com a... Però, a més, no de vacances, sinó que estigui jo vivint a un puesto, que també això seria una altra cosa, de viure una temporada com a
molt en fora, rotllo Austràlia, Nova Zelanda... Austràlia, està que... massa vist, Austràlia, per no, això dic Nova massa Zelanda. Massa vist i massa romantitzat. Austràlia està ple de bitxes que te poden matar bueno. en 2 minuts, perquè tothom vol anar a Austràlia. A mi que m'ho expliquin. Ja. Ganes de morir. Sacrifici del 20 que no inclogui ganes de morir, a poc ja. d'això. No, però Austràlia no m'ha cridat tant l'atenció com Nova Zelanda. Però una... Però si és el mateix, allà trobes no, anacondes... A mi me varen dir que aranyes, Nova Zelanda... Aranyes venenoses... No, escolta'm un segon. A Nova Zelanda... Moscars... Tens el mateix... Letals... Que tens a Austràlia, però fora tant de bitxos, perquè el clima és diferent. El clima de Nova Zelanda és com si fos a Reino Unit. Mira, jo d'aquella zona no m'ho fi. Jo d'Oceania no m'ho fi. Bueno, i jo vull anar. I jo vull anar a viure allà una temporada i viure un Nadal allà. Mare. És una cosa que vull fer abans de morir. Però no creus que... Li... És que... Buah, clar, simplement, és perquè nosaltres ho tenim associat, perquè jo dic, buah, un Nadal sense fresqueta, sense xocolata calent, sense com a, ja. En plan... Tot i que aquí tampoc fa tant de fred, però sí. Bueno, però fa fred. Fa fred. Clar, segurament ells diuen, tio, un Nadal sense anar a la playa, que rar, no sé què... Però no sé, com que ho tinc super associat que Nadal és fred i me desquadra completament. Per això me fa ganes com a viure en plan que allà és Pare Noel que va a banyador. No ho sé. És una molt bona pregunta. És una bona pregunta. Ho descobriré. No ho sé, clar, però pensa que ell surt de Lapònia, que quan ell surt de Lapònia... Fa fresqueta. Fa fresca. Però igual allà en Pare Noel no surt de Lapònia i surt d'una altra cosa. Com que no? Si només hi ha un Pare Noel, d'on ha de sortir? Bueno, a Berna no n'hi ha ni un. Però... Per favor, Pare Noel, viu a Finlàndia, a Lapònia. Què m'estàs contant? Surt d'allà, el que passa que... Cobrim-nos aquesta estúpida vela. Va en sabata i de baix du un biquini per quan arriben a aquelles zones i després quan torna cap a Europa i tal se torna a tapar, ja. Perquè si no... Però quan de divertida és estar un 31 d'agost... bueno, que igual basta que te'n vagis a Canàries per viure això, però... Ja. En plan, en banyador, a la playa, au, i te la pela. M'apareix random. 40 graus. Fantàstic. Me pareix random, no sé, raro. Però sí. És divertit. Bueno, quina cosa vols afegir? És que tenc coses tan randoms, però és que tan randoms de coses a fer antes de morir que n'hi ha molt diverses, vale? Per favor. Per començar, vale, una la més mundana. Tipo, jo n'hi ha que no me n'he anat per les rames de vull anar a experimentar la màxima no sé què, tal, no. La meva primera cosa antes de cosa a fer antes de morir és independitzar-me. O sigui, en qualsevol moment m'he d'independitzar. Vale. I simplement és un check, en plan, no totes les sí. coses abans de morir han de ser... en plan, super a largo plazo, ho entenc. Exacte. Sí. Pues una de les meves coses abans de morir és independitzar-me. Tu te'n riuràs, però és que aquí... No m'enric. Cada vegada, claro, sí. Cada vegada la cosa està pitjor. Qui sap si jo fins als 50 anys no me pondré a independitzar. En plan, a lo millor haurem de viure... individualment, com a individu, fora compartir. Exacte. A lo millor haurem de viure en aquest sofà d'aquí d'anar fent, te bueno, vull dir. Tenim, no està gaire tenim malament, un bany, no? Una tauleta, un tal, podem sobreviure, més o manco. Mm. Però clar... Gent pagant coses molt elevades sí. viu en condicions pitjors que aquestes, sí, eh? Sí. Te vull dir. O sigui, per això, que independitzar, tenir... Un piset, una caseta pròpia, saps? En plan, crec que un canot, que sigui teu propi. Crec que són com uns serveis mínims, però sí. que no són tan fàcils d'arribar. No, però encara no tens que demanar un poc, però... Claro, és que tu veus allà uns zulos acogedor habitació en el centre de Madrid i val 2.500 euros cada mes. Sí. Escolta'm... Un cinc no és... interior, falsos. Sense finestres, a més, eh? Clar. Enclotat. Sí. Mm. Que no té ni un pati on es sortia. Sí, no, la cosa no fa tanta gràcia. No fa risa. No és graciós. Doncs pues ja està. Pues aquí ja està la meva primera cosa. Molt bé. Independitzar-me. Abans de morir volem això. És una meta. Molt bé. Jo, una cosa que això de més ho repeteixo molt, que jo cada any dic, en quant serà l'any que ho faré, però jo abans de morir he de veure unes aurores boreals. Ets tan carne de TikTok i de, en plan, tothom diu el mateix. Jo vull anar a veure unes aurores boreals. No com jo, que soc diferent. Clar, ets tan alternativa. Soc diferent i alternativa. No vull veure aurores boreals. Vull un pis. Clar. Bueno, i que te fan il·lusió. Però me fan molta il·lusió. Doncs pues ara te diré una cosa, perquè l'altre dia m'ha sortit un TikTok, que no sé jo si estava patrocinat igual, pues, col·legi d'agències de viatges mundial. Per col·legi de metges. Sí, però
Deia, estic toc aquell que si tens ganes d'anar a Islàndia i veure aurores boreals i encara no has anat i no sé què, que 2025 era l'any d'anar a Islàndia a veure aurores boreals, no sé per què, no me'n record tal, però bueno, com que en 2025 allà hi hauria molta activitat. Molt bé. O sigui que si te vols apuntar... Això igual s'afecta per que... el canvi climàtic, perquè les aurores boreals són com gasos i coses. Sí, plan... són coses dolentes realment. No sé, no estic posada en química d'aquesta atmosfèrica. Diré més coses perquè no tinc idea. Sí, no sé com d'aquests temes. Però és possible que, en plan... Bueno, igual, ja està. Hi vull anar. Les vols veure. Les vull veure. Siguin bones o dolentes. En plan... Espero que siguin bones, però sí, tio, m'ho fa moltes ganes de repente estar com a tan enmig dels no res i amb una furgoneta i jo allà, uf, una aurora boreal, quina sort, i ho miram, buah, increïble, ho vull veure tot. Molt bé, pues ja que has obert aquest d'això com a de viatjar i de fer coses de viatges i tal, jo tinc moltes coses així de viatges, però per exemple, coses que m'agradaria fer relacionades amb visitar... llocs del món. Per exemple, veure totes les capitals d'Europa seria una cosa que me molaria. Ha bastat a totes, crec que ho veig viable. D'altres continents, no sé jo, però a Europa, més o menys, totes les capitals és una cosa que se pot assolir. Sí. Després, una altra cosa que me podria fer il·lusió relacionada amb viatges. Veure les piràmides d'Egipte. Anda! Perquè jo vaig tenir una... Entrar, fins i tot. Si se pot, jo fins on me deixin, hasta la cocina, si pot ser. Fins a la porta de Can Tutankamon, allà. No l'han trobat encara. Anar a veure piràmides. Jo, quan era més petita, vaig tenir un moment de molta obsessió amb Egipte, m'agradava molt, m'agradava molt tot l'Egipte. Crucero por el Nilo, podríem fer. I tot el que sigui, no sé, podríem mirar. Tot el que sigui d'això, pues, de la cultura de dioses egipcios i coses d'aquestes, m'agradava molt, la cultura i tot això. I me faria il·lusió en qualque moment anar a veure les piràmides. Molt I top. Ja, per darrer d'això, de coses així, més viatges, més exòtics, seria... A mi una altra cosa que m'agrada molt és veure temples. En plan, molt diferents de... En plan, coses que... Construccions molt distintes a lo que nosaltres tenim aquí. Com pugui ser, per exemple, cert viatge que no mencionarem que no. És possible que tu i jo haguem de fer a finals d'aquest curs, però no ho mencionarem perquè si no s'agafarà, vale? Però bueno, aquest viatge a mi me fa molta il·lusió anar a veure els temples d'aquella zona perquè és una cosa, bueno, que impressionant. Després, per exemple, me faria molta il·lusió en qualsevol moment de la vida anar a Japó, per exemple, perquè també hi ha molt de temps temples d'aquests d'allà impressionants i que, o sigui, això, no sé, com que, sí, però m'agrada llocs on les construccions siguin com a molt diferents a el que tenim aquí. I això, i me fa ganes veure temples. No, o sigui, no te vull dir una cosa concreta que hagi de veure antes de morir, però vull però veure... Com a concepte. Exacte, anar com a per aquella zona i veure temples i construccions exòtiques. Molt bé. Mira, jo una cosa així exòtica també, no és tan exòtica, però jo vull fer, abans de morir, un curs de busseig. Ah, sí? Sí. Igual mors en els cursos de busseig. No. Igual per fer la darrera cosa però, que facis. He de dir que no en plan, sé... En bombona. En bombona. Vale. En bombona d'anar-me'n metros hacia abajo. Uf! Sí. No te dono mal rotllo. Me fa un poc d'assumpte perquè fa mal rotllo. No sé si físicament jo estic capacitada per fer-ho, que és una cosa que m'hauria d'enterar. No, però perquè el tema de les hores. Per què? Perquè hi ha gent que no toleres tant per el tema de la pressió i tal. I com saps si ets aquesta persona fins que ho proves? Fins que fas el curs. Claro. Però, mem, te vull dir que el primer dia no crec que te'n mandin a 50 metres no. Bajo tierra. De fet, hi ha cursos en blanc que primer comences per un de 8 metres... Clar, i primer tardes a gestionar en la bombona. Després, jo ja sé que el primer que t'ensenyen és lleva-te l'aigua si t'entra dins les ueres, a trobar el xurro que per respirar si se te perd, aquest tipus de coses. I això et fa gana? Me fa ganes, tio. Per què? No ho sé, m'interessa com a veure per davant de la mà. És una cosa que m'interessa ser-ho. Sí? En plan, si m'ho regalassin i digués, buah, tens aquesta experiència i tal, diria, bueno, pues igual ho vaig a provar, però com que no m'il·lusiono. Ja. O sigui, no... Jo m'interessa... A mi és que a mi la mà és una cosa ja, que no m'il·lusiona i coses és que hi ha possibilitat de morir no m'agraden. Ara I... comentarem això. No te preocupis. El que comentarem? Lo de coses que tinguin possibilitat de morir. Per què? Conta'm la teva següent cosa. Després ja xer.
No te preocupes. No me duguis enlloc a morir, no. Jo pas molt malament. No me duguis enlloc a morir. Okay. Mort tranquil·la. Perquè jo, és que no m'agraden. O sigui, ja no, no. Ho a mi tampoc. No sí, no jo no m'estim més anar a menjar un crep. Sí, o sigui, sí no. O sigui, un puesto tranquil. No serà un plan que jo te vagi a proposar, no vale. Te preocupis. Més coses a fer abans de morir. Una gran cosa a fer abans de morir de molta gent és veure en el seu artista preferit en directe. Ostres. Perquè és una cosa... Que no dius, havia pensat això, jo. Clar, que dius, uau, duc mil anys escoltant aquesta música i, és a dir, sol ser gent que és més inaccessible, gent més gran o gent més tal. Mira, la meva persona, que jo ho deixaré ja aquí com a cosa a fer antes de morir, perquè és que jo crec que no ho acabaré aconseguint mai, perquè és una persona que no sé com punyetes fer-ho, però jo, en qualsevol moment de la meva vida, he de veure en Carlos Sandes en directe, per favor. O sigui, tenc una... algo amb en Carlos Sandes que m'encanta, o sigui... Totes les seves cançons són absolutament iguals i a mi m'ha paregut fantàstic perquè m'encanten totes, saps? Si no t'agrada aquest estil, no t'agrada cap. Si t'agrada, t'agraden totes. I a mi m'agraden totes i tinc algo amb en Carlos Sandes que, evidentment, enguany serà la meva persona més escoltada de Spotify Wrapped. Ostres, ja queda poc igual per Spotify Wrapped. Clar, queda superpoc. Sí, sí. Un mes? No, o menys, perquè surt... És desembre, o no? O final de novembre i tot. Ui, no me'n recordo, però surt. Ah, quina il·lusió! Clar, i jo estic cada dia aquí escoltant, me sé, totes les seves cançons i el seu disco darrer, possiblement l'he escoltat 200 vegades i és el meu safe place, saps? En plan, quan no sé què escoltar, me posa en Carlos Sandes i no me canso mai. I és com que sempre m'alegra moltíssim la seva cançó Feliz, Feliz, bueno, me té feliç cada vegada que l'escolt. En fin, que tinc aquí un amor cap a en Carlos Sandes que és el meu grandíssim somni anar a veure-la un dia i estic jo estar perdut fent una gira per tot Sud-amèrica, que jo evidentment no me n'aniré a Colòmbia, Medellín a veure en Carlos Sandes. Vine un poc cap aquí. I, no, i a més només fa festivals. És en plan, has de pagar l'entrada d'un festival que igual només m'interessa ell per anar a veure-lo ell i m'he de menjar tot l'altre. Pues vull, per favor, Carlos Sandes, des d'aquí, una crida. Carlos Sandes, fer un concertet allà on vulguis d'Espanya. Però... I jo vendré. Teu, en plan... Tipo, només tu, saps? Clar. I jo hi aniré. Aquest home abans feia com moltes sales, no? I però és que ara és una superestrella. Clar, ja, superestrella. Escolta'm, que jo m'ho pensava... En plan, a mi en Carlos Sandes... ja fa un temps que m'agrada i tal, ara, el darrer any o això, encara més, però sempre m'ha agradat un poc, no? I jo pensava que era com una persona, tipo... Molt de nitxo, però... Exacte, de nitxo. Sí. Mires Spotify, les seves reproduccions mensuals, i té milions, en plan, té com moltes reproduccions, i jo crec que són molta gent, per això ara està a Sud-amèrica, perquè té un munt de gent d'allà, però per favor... Latam és un món... Res, que l'estim, el meu Tropical Jesus, l'estim, i... Ah, o sigui, l'he de veure en directe, és que l'he de veure. He d'escoltar Feliz, Feliz en directe, jo. No puc seguir endavant de la meva vida, si no. Jo ara que m'has inspirat, jo aquesta cosa no me l'havia apuntada, però el moment d'un... un artista és que vull veure abans de morir, o sigui, i tal. Fa molta il·lusió. És molt fort. I és... jo tenc en aquesta llista en Adele. Ah, sí? Jo... M'ha de molar en directe. Buah. Adele en directe... Ha de molar. Sí. Tipo, jo si la veig ja... És això de... Pues, ja aquí ja me puc quedar. En plan, ha de ser impressionant. Ha de ser impressionant. A més, ara, du molt de temps fent... Bueno, va estar a Alemanya... Bé, no, va fer com a fetges per... Això, feia concerts, com si fos un late night, però de concert. Total, va desplaçar com a tot aquest show, feia com un full vespre a Los Angeles. Uh-huh. I du com a moltíssim de temps a Los Angeles fent aquest show com a tancat, com a quasi cada dia. Una cosa, en plan, rotllo, com si fos el festival, no, el festival no, el musical del Rei León, que se fa com una cosa tancada i és un show que passa sempre. Vale, i això no podria ara... fer això en Carlos Sandes? Literal. I doncs ara en Adele feia això, i ara aturat. Ah, sí? Perquè aquesta dona jo crec que té coses a saber, perquè sempre que cada despertes d'atura per assumir tots vocales. Hombre, és que he cantat tant. Clar, sempre. Sí. I d'hora, si no vaig errada, ha aturat. I el meu somni és que torni a Europa i que vagi, jo pugui anar. Si tu ara te diuen, tens bitllet verd, o sigui, vas a veure qualsevol persona, qualsevol artista que tu vulguis, ara diries Adele. Clar. O sigui, per complir aquesta cosa de abans de morir la vull escoltar perquè un concert seu no me'l voldria perdre, sí. Però si sé que tinc un altre moment per anar a veure en Adele,
crec que no, crec que elegiria igual un Nati Peluso. Però jo ho veig bastant més factible veure Nati Peluso que veure Adele. I això també és vera. De fet, Nati Peluso va venir aquí sí. Dos dies. Però és que sempre me passa el mateix que en tu, en Carles, que però és que me huye. Jo quan no hi som bé i quan no puc bé i aquest tipus de coses. Li has dit Carles, en Carles Chávez. Li has dit en Carles. Ja és amic. D'on és en Carles? No, és català. No és català? No. D'on és? Té cançons en català. Té Barcelona Tropical. Barcelona Tropical. És molt bona, però jo apostaria que no és català. D'on creus que és? De Madrid. Crec, no ho sé, eh? Jo crec que és... Fora, mirar. Espera. És curiós que el seu nom sigui Sadness i la seva cançó que més t'agrada és Feliz. Feliz, feliz. Vale, jo crec que és de León. Jo crec que és de Madrid. És de... Barcelona. En sèrio? És en Carles. És en Carles. En Carles Tristesa. Batiat, wow. en Carles Tristesa, wow. És de Barcelona. I per què no vens a Barcelona a fer un concertat? Literal, que raro. Per bueno. Favor, jo des d'aquí, de Mallorca a Barcelona, me'n vaig un momentet i ja està. Clar. Jolín. Bueno. Què més coses fer antes de morir? Cosa molt important. Digues. Per jo, en qualque moment ho he de fer, duc anys ja amb això pendent, però és que en qualque moment ho he de fer i és... A veure si diré la mateixa. Què? Que crec que diré la mateixa. No ho crec. Una... Dos i tres. Donar sang. No. Ah. És que així com ho has dit, ho pensava que... Perquè almenys no té res a veure. No sé, perquè has pensat que jo volia sí? Desengrem-me. No. Men, donar sang és una cosa que està guapa, però res a veure. Zapat i tot, nada que ver. És que no sé, penso, forma que ho has narrat, dic... Serà això. No. Què era? És aprendre a xerrar bé italià. Estimada. O sigui... Sempre he tingut una relació ja amb l'italià de que escolta també molta música en italià i tal, i ja sé paraules, sé coses, sé frases, i ho he d'aprendre bé, saps? No super perfect, però mínimament, un poquet, saps? M'agradaria, me faria il·lusió. Perquè sempre he tingut com aquesta... Fa molts d'anys que escolto música en italià i que m'agrada molt i tal, o sigui, me ve ja de molt en fora. I me fa il·lusió, i jo crec que no és una cosa molt complicada, en plan, ho puc fer, simplement t'hi has de posar un poquet i invertir un poc de temps, cosa que ara mateix no tenim. No, però, en qualsevol moment, antes de morir, pues, podem mantenir una conversata, saps? Així un poquet... Sí, ho pot fer perfectament. Jo seguia una lota per Instagram que va estar un mes a tope, full intensivo xerrant italià, i sí, bueno, però perquè, xerra perfectament. Perquè li pagaven, no? Pues eso que m'apaguin a mi. No, ella se'n va anar allà a posto no, com per aprendre però... un mes. Clau Fernández. Claro, però li estaven pagant. Li varen pagar? Té una col·laboració, hombre! Escoles d'escola italià o algo? Amb una escola d'idiomes era, que se'm va anar. Algo raro era. Raro. Que sí, que penjava vídeos d'Instagram i era... que estava, era públic, era bueno, hashtag... Bueno, però em va aprendre. Bueno, pues que m'apaguen i jo també n'aprendré. Bueno, però també no pots anar allà i aprendre. Sí, ja ho sé. Sí, però quan no puc deixar la meva vida llena amb un mes allà. Bueno, en qualsevol moment podràs. No, o sigui, no em porta anar fins allà. Un dia, jo què sé, m'apuntaré a una classe particular. Bueno, molt bé, està molt bé. Jo una cosa que vull fer abans de morir és donar sang, tenir la valentia per un dia enfrontar-me a aquell bus i dir, hola, venc a donar sang. Està molt bé. Que me deixin i no morir en l'intento, perquè me fa angústia. Però ho vull fer. Ja està, és una cosa que vull aconseguir. Sí, i tens el xec. Exacte. I després, una altra, és que ara ja he revisat la meva llista perquè després te vull comentar una altra cosa. Tenc això, donar sang i la darrera és repartir-me. Què dius? Sí. Això no passarà mai. Ho saps? Ho sabem, no passarà mai. Ai, no. Saps no passarà. Pots jo... en el foc, que això no passarà mai. No, saps que jo sóc una persona que m'agrada experimentar. Neus, no te reparàs. Neus, no te reparàs. Ara mateix, a corta plazo, ni de conya. Ni a muy largo. No te reparàs. Jo crec que igual, sí. Igual quan tinguis 60, 70 anys, dius, ah, vale, és més còmodo. I te reparàs. Però ni de conya te reparàs. No, a curt termini no, no passarà. Bueno, igual és que no serem amigos i ja està. Però... Això sí que no passarà. No, però que sí, que me fa ganes repar-me. De repente un dia vi a la merda tot i repar-me. M'apareixen molt bé aquestes coses, aquestes il·lusions, tal, no sé què. Abans de morir-me, no te reparàs. Jo m'hauria repat en qualsevol moment. No te reparàs. Sí. Bueno. I per decisió pròpia. Anàvem fent temporada 200... Ja com entenem un moment si Neneus s'ha repat. Anar fent temporada 4 serà Neneus repada ni de conya. No. No, perquè a curt termini no m'ho faré.
però ni a molt llarg, bueno, no t'ho faràs ni de conya. És que no t'ho faràs. No. Aixec aquest, no el compliràs. Bueno, més que... coses que fer abans de morir. M'agradaria també una altra cosa d'aprendre coses. És que jo tot el que se m'ocorria era d'aprendre a fer coses. M'agrada aprendre, m'agrada adquirir nous coneixements. Aprendre a cosir. Fa molt de temps també que me fa gana de saber-ho. O sigui, simplement perquè quan ets un minion que me deixes 1,50, en plan, no me deixo 50 realment, però no estic molt en fora d'això, tot el que me compro me va llarg. Tots els calçons me van llargs. Tots se m'han de cursar. Carlitex ha tret una part petit. Sí, però a la vegada també com a de la cintura també són... És que són és diferents, raro. També. No en tenia idea. Sí, jo me va tot llarg. Tot. Què passa? Que si jo sapigués aprendre mínimament a arreglar masses coses, pues m'agradaria. I jo què sé, comprar una camiseta i dius, ui, aquí necessito un puntet de no sé què, pues saber-ho arreglar i ja està. I això és una cosa que m'agradaria fer, aprendre coses. Però en plan, no només aprendre a fer un botó, sinó ja. un poc vull aquí de sobte costurera. Però, algo, saps? Sí. Molt bé, està molt bé com a objectiu. Tens alguna més? O cap amb la meva pantalla? Acaba amb la teva darrere i aportaré una reflexió final. Vale, en tinc dues més i són, una altra cosa que m'agradaria fer abans de morir és tenir una col·lecció d'algo, no sé de què, però algo. Col·leccionar algo i com a anar augmentant aquesta col·lecció i ja està. És veritat que tinc molt de llaveros, podria impulsar una col·lecció de llaveros de diferents llocs del món i tal. Podries col·leccionar Sony Angels? Quasi que cercaré millor una altra cosa. Per exemple, llaveros podria començar a col·leccionar-los de forma oficial. Però col·leccionar algo. I després, la darrera cosa que fer antes de morir, que és una cosa que també s'ha comentat moltíssimes vegades a les nostres vides, però moltíssimes des de que mos coneixem. Aprendre a fer crochet. I és una altra cosa. I que mola, perquè està guai, és fer el Camino de Santiago. Estimada. El Camino de Santiago és una cosa que s'ha de fer abans de morir. No perquè siguem nosaltres aquí ses més devotes, absolutament no. Però, de fet, la neu no està ni botiada. Però, perquè és una experiència guai. Sí. No? Jo estic meu no en aquesta cosa. Està guai. Sí. I jo fent... això igual ho hagués pogut comentar al principi, però és que quan vàrem preparar aquest tema vaig cercar a internet en plan, a menys si alguna cosa m'inspirava, i no, vos sorprendríeu de la quantitat de pàgines diferents, blogs, diaris, revistes, que hi ha de gent fent llistes de coses a fer abans de morir. Però és que totes diuen el mateix, pràcticament. Totes diuen el mateix i, a més, a cada qual és més ridícula. He fet un replegament... Sí, de recopilació. Una recopilació de les que m'han parescut més estúpides. Vale, dale. La primera... Aprendre a cuinar. Que és que la gent no ha de sobreviure. Vale, però entre mitges. Has de fer banda de morir. No és aquest tipus de llista. Per què no? Però pot ser, per exemple, aprendre a cuinar en plan, pues això, aprendre a cuinar un poquet... Tu pots fer cuina de supervivència, no és el mateix que saber que cuinar... Aprendre a cuinar... En plan... Ho podria comprar, saps? Però una cosa banda de morir, això. Bueno, total. Però és que una cosa altra... banda de morir no té per què ser... anar a fer no sé què super així. Ja, però com a més... Com a... Pots fer-te un piercing. Abans de morir m'ho vull fer un piercing. Claro. Ja. Pot ser una cosa senzilla. És veritat que aquí m'he de llevar ara d'això de jutjar el que per una altra persona pot ser. Però és que en aquestes llistes hi havia coses com a millorar intel·ligència emocional. Bueno, però per què ho critiques? Camina per la muralla xina. Pues visitar la muralla xina, Neus, no, o sea, m'ho pregui que no estàs criticant coses que no són criticables. No, però eren coses que quan les he llegit es m'han fet gràcia. En plan, caminar per la muralla xina. Claro, però caminar per la muralla xina, l'objectiu d'aquesta persona realment no és caminar, és estar a la muralla xina. O sea, el que li fa ganes és veure la muralla xina. Ja, no sé. Després, com això tu de, ho has dit... Haz una locura mentre no facis mal a ningú, que ho posava entre parèntesis. Vale, haz una locura sí que és de que lo quita. Això sí que... Després hi havia una altra que era conèixer-se a un mateix. Bueno. M'ha fet gràcia. I finalment, una que se repetia molt, bueno, una, que totes les llistes començaven amb això, eren totes les activitats que inclouen morir. És a dir... Com que morir? Paracaidisme, fer puenting, fer rafting, tot el que acabi amb vinc, no veuràs això mai. Que són coses vull... que, a les quals shopping. Pots morir. Jo amb VNG vull shopping. Eating. Walking. Eating. Excursioning. Shopping i surfing. Surfing, no. Per exemple. Sleeping. No hem de promoure una vida sedentària. Jo no he promogut...
Puc estar en el sofà sense que vengui una persona i dir m'estàs provocant una vida sedentària. Que apareixen aquí... No, en absolut. És que són seguretat de TikTok en plan... Pesats, eh? Estàs provocant sobesitat i no sé què. Deixa'm en pau. T'han sortit d'aquests. T'han sortit d'aquests. És pesada. Que de sobte estàs tu escolejant tan tranquil·la. I de sobte n'hi ha un amb una interna que està com a un museu i diu mira, i aquest és un que du 15 minuts asseguts fora a fer res i perdent el seu temps. Què dius? Seguim, exacte, i te culpa d'estar allà de dins i se sent super que t'estan atacant personalment. Hi ha gent molt pesada en aquesta vida. És que se sent un atac personal realment. No t'ha sortit? No. N'hi ha molts, eh? No. És que jo, en el meu TikTok, saps què és el que tinc ara? Què tens? Tinc moltíssim aquesta dona que diu... Hola, que diu? Hola, corazones. Hola, corazones. Hola, corazones. Hoy, no sé què, perquè... Con mi chochetilla y mis chochetillos. Sí. Un beso pa mi gente, no sé què. Bueno, aquesta dona boníssima. És fantàstica. Jo ara no te sabria dir que tinc pel meu TikTok. Ara hi ha molta cosa variada. I story times. I però molt... Molt de story times. Però molt llargs. Molt llargs. Jo ara m'estan sortint moltes Cayetanes. Per què? Estic inundada. Per no què? Sé per què. Hi ha tantes Cayetanes que conten la seva vida i fan... Ah! Uf! Hem de comentar això. T'ha sortit una nina petita francesa. Cucu, mes amis! No? Diu moltes coses en francès i després... Look toujours! I comenten els look del dia en francès. És la cosa més adora. Look toujours! Però el que més m'agrada és... Cucu, mes amis! Què vol dir cucu? Cucu, mes amis! Què vol dir? Mis amores. Hola, mis amigos. Hola, amigos míos. O mis amores. Seria no, bon amour. Amour. Sí. Aquest és mis amis. Mis amis. No sabeu francès. Igual també és una altra cosa que hem d'aprendre. No, però que jo crec que he pres un pot de francès amb aquest vídeo. Ah, sí? Sí, perquè al final també hi ha molta gent que la imita. Aquesta ni és que és icònica, l'has de cercar. Sí, saps dir tres frases. Cucu, mis amis. Que no sabem molt bé què significa. No. Luteja. Ja està, completament després, bilingüe. A vegades entenc coses que diu rotllo, avui som aquí. Clar, però és que i perquè... anam a comprar. Benvinguda a les llengües romàniques, en plan, ja. Totes apareixen, saps? Però és icònica i aquesta ni em surt molt. I... Clar, moltes Cayetanes que han anat a liceus franceses... L'imiten. Saben... En el liceu, saben clar. Saben francès i do, imiten aquesta nina i comencen... Cucú, mes amis! Com les Cayetanes espanyoles. Cayetanes espanyoles que han anat a liceus francès. Però per què te surt això a TikTok? No ho sé, estic... jo no veig això. És una era nova, supos. Bueno. Ah, i també me surten moltes influencers de Slow Life. Per això jo crec que estic com allà. Full de dins. Sí, no m'ha... No... Fan un poc de cringe que algunes, però bueno, no passa ni res. Irene Nortes és perfecta. Ets bueno, referent en aquest sentit, bueno, ara mateix. M'agraden més altres referents. Però sí, bueno. Hi ha molta gent. Hi ha tanta gent que fa coses a internet, entre les quals estem nosaltres i podeu trobar moltes xarxes socials a les quals hi ha... Instagram! @anamfent.podcast TikTok! @anamfent.podcast Què poden fer Spotify? A Spotify mos podeu seguir, donar 5 estrelletes, si donar menys no fa falta ni que entreu. Què poden fer YouTube? A YouTube poseu de subscriure, donar m'agrada i comentem-mos algo. Avui que mos podeu comentar? Algo que vosaltres voleu fer abans de morir. Exacte, comenteu-mos. Voleu anar a la muralla xina? Comenteu-mos-ho, per favor, així mos inspiram també i potser nosaltres també podeu apuntar. Ostres, potser de sobte volem fer algo més. Claro. Igual és necessari. Claro. I segur que hi ha moltes coses que mos han deixat i moltíssimes aportacions que podrem fer en la nostra vida segurament... d'aquí a 100 anys, que serà quan pues, segurament mos morirem, però sí. Encara queda un munter, així que no mos hem de preocupar. Exacte, i per acabar, avui crec que, ja que he xerrat molt de Dance Day, avui se mereix el meu petit Carles Tristesa tenir un espai en aquesta secció, aquest espai, no? Sí. Te pareix bé si posen Feliz Feliz o n'hi ha alguna que et sàpigues com per poder-la cantar jo? No me'n sé ninguna. Qualcuna t'ha sabut. Només davant el sentit que jo les he posat. Sa de Feliz Feliz és que m'has posat un dia, no? Crec. N'has d'haver escoltat més. No me'n sé més. Cuando todo estaba bien, cuando me querías ver... Posa-se que vulguis. Bueno, posa-se Feliz Feliz perquè és la meva absoluta cançó preferida, diríem. Esta mi casa contigo dentro. Bueno, estimats. Dale, vés a despedir mentre jo disfruto. Espero que tingueu una molt bona setmana, que comenceu molt bé i ara volia dir alguna més, però m'ho he oblidat, no passa res, no vos passa moltíssim això. Que vas com a xerrar, ja estàs a punt de dir les coses i de sobte el teu cap és... Tantes coses de la vegada que no dius un res. Un vacío. Buah, en fin. També m'he
Si vosaltres heu caigut a lo de Sony Angels, quantes persones que mos estan escoltant teniu en aquests moments un Sony Angel aferrat al mòbil? Ho vull saber. Podríem posar-se enquesta de Spotify? Sí, la podrem. Això, la moltes podrem. Gràcies. En fi, fins la setmana que ve, amics, moltes gràcies, esperant que vos hagi agradat, comenteu-vos què voleu fer vosaltres abans de morir, i així ho sabrem. I nada, que bon anem a fer amb folles i coses i a menjar algo. Ale. Amb en Carlos Sández sempre, guapo. El meu tropical Jesus. Ai. Estoy feliz como nunca había estado, toda la vida sin ti estaba desubicado.